Bé, avui per parlar del realisme, d'aquest moviment tan interessant que es dona a meitats del segle XIX, he escollit un entorn molt realista. No l'he canviat i així és com és el pati de casa meva ara, en aquests moments, en la realitat. Això és el que volia descriure Zola, això és el que volia descriure Flaubert, Tolstoi, Dickens, tots aquests grans escriptors, amics, molts d'ells, dels pintors. De fet, per exemple, Baudelaire o Zola eren íntims amb els pintors i, atenció, amb els fotògrafs, perquè tots ells tenien en comú una ànsia de representar la realitat així tal com és, i no embellir-la, no jutjar-la, no interpretar, no projectar-se. De manera que Madame Bovary és una pobra dona que s'inventa històries i està casada amb un tio molt normal, però ella es pensa que ha de casar-se amb un home apassionat, un gran metge, quan la realitat és una altra. Per tant, ve a ser com un Don Quixot. Per tant, el que ens diu Flaubert és que, sisplau, prou ja d'aquestes coses tan romàntiques, dels herois i del tornar en èpoques passades, no? Ell dirà, ofeguem aquest caràcter burgès en l'alcohol fins que rugeixi de dolor. És aquesta posició tan política, inclús, perquè molts d'aquests pintors, per exemple, aniran a la presó, com Daumier, aniran a la presó o s'exiliaran, etc. Corot, Courbet, són tota una gent compromesa políticament i, òbviament, d'esquerres. Quadres que ens escriuran dones espaterrades, perquè ens espaterrem al costat del riu, perquè som així, no som libèl·lules, no som deesses, som gent normal, no? Per això Zola dirà que jo faig en els meus personatges el que un cirurgià fa amb els seus cadàvers. Els investiga, és una novel·la científica. Thérèse Raquin, per exemple, el que farà aquest senyor, Émile Zola, serà disseccionar el caràcter, el temperament que té aquesta gent. No tant la personalitat o la ideologia, no el temperament, pur temperament. Em poso vermella, m'enrogeixo, em guardo aquesta violència que tinc. Molt psicològic. Estem davant d'una època on s'apropa Freud, senyors i senyores, s'apropa el naixement de la psicologia, no? Per tant, pintors, també escriptors, deixen de banda els idealismes, deixen de banda els herois, deixen de banda l'exotisme, deixen de banda aquest retorn al passat tan propi del romanticisme d'aquesta primera meitat del segle XIX i aposten per una nova societat real. El quadre important és el quadre que descriu la nostra societat. Si en voleu saber més, demà comencem el nostre curs, que precisament es diu De Flaubert a Van Gogh, on parlarem de les afinitats que hi ha entre la novel·la psicològica naturalista de fi de segle, sobretot la francesa, amb el que és l'escola de Barbizon i tots els realistes també francesos. Però no oblideu que també hi ha Dickens, que també hi ha Tolstoi, que també hi ha Dostoievski, que és la gran època de la novel·la. Si en voleu saber més, apunteu-vos al curs. Fins ara.